Ja hem arribat als anys 70. El moviment per reclamar les llibertats cada vegada era més fort. El món obrer, malgrat el sindicat oficial que existia, començava a organitzar-se. La força de la classe obrera per lluitar contra els empresaris era la vaga. Les vagues eren convocades pels sindicats i les feien els treballadors. Mi capitán, nuestros servicios de información han dado en la diana. La huelga ha sido convocada por comisiones obreras. Los manifestantes acaban de salir. Tengo a todos mis hombres preparados. Creo que es el momento de actuar. ¡A la carga! Els pagesos també defensaven els seus drets amb accions de força. Tallaven la circulació amb la seva presència i amb els seus tractors. A les grans ciutats, la gent s'aplegava en associacions de veïns. El deixament de l'administració permet que el país es faci malbé. Estimats veïns, escolteu-me. Cal actuar de manera pacífica, però cal actuar. Noi, si haguessis vist com carregava la policia. Ja m'ho penso. Que divertit és això d'enganxar. Per coordinar perfectament la lluita per la democràcia es va crear l'Assemblea de Catalunya. Al cap de 2 anys, la Comissió Permanent de l'Assemblea es trobava reunida secretament en una parròquia de Barcelona. Aquest és l'esperit d'aquestes reunions aquí a la parròquia de Maria Mitjancera. Continuem lluitant pels objectius de l'Assemblea de Catalunya, per les llibertats democràtiques. Volem l'amnistia per tots els presos polítics i exiliats i l'Estatut d'Autonomia per Catalunya. Per tot això lluitem. ¡La policía! Quedan todos detenidos. El edificio está rodeado. Salgan de uno en uno. Ara tornem a l'estat espanyol. El 20 de desembre de 1973, el franquisme va rebre un cop molt fort. El president del govern, Luis Carrero Blanco, probable successor del general Franco, va morir a Madrid en un atemptat d'ETA. Pocs dies després, Carlos Arias Navarro va ser nomenat president del govern. Y, finalmente, el estudio y redacción de un estatuto del derecho de asociación para promover la ordenada concurrencia de criterios conforme a los principios y normas de nuestras leyes fundamentales. Sin que proceda aquí tampoco el señalamiento de un plazo, es deseo del Gobierno que las entidades asociativas reconocidas y reguladas por aquel estatuto puedan comparecer sin tardanza en la vida política nacional. Aquestes paraules del senyor Arias Navarro van ser un canvi perquè res no canviés, ja que la dictadura va continuar igualment. El règim era com una estaca que encara estava clavada com cantava Lluís Llach. Per tombar aquesta estaca que encara estava clavada, Catalunya s'havia de fermar no tan sols políticament, sinó també culturalment. Per això, el Col·legi d'Advocats de Barcelona va convocar el Congrés de Cultura Catalana. Es van adherir al Congrés de Cultura Catalana més de 15.000 persones i més de 1.500 entitats. El 20 de novembre de 1975 va morir el general Francisco Franco, que en més de 36 anys havia aconseguit que Catalunya perdés totes les seves llibertats polítiques, la seva llengua i les seves institucions. Acabada la dictadura, s'obria una nova etapa per al país plena d'il·lusions i d'esperances. Ai! Renoi, quin mal passava una mica aquesta dictadura, oi? 2 dies després, Joan Carles de Borbó jurava com a rei d'Espanya. El canvi havia començat de veritat. Sí, senyors. Ara que Franco és mort, tots els partits catalans ens hem d'agrupar.
Sí, i coordinar-nos amb els de la resta de l'Estat. A veure si ara podem constituir un govern provisional de Catalunya a Espanya. Fundem la Coordinadora de Forces Polítiques Catalanes i continuem lluitant per les nostres llibertats. Sí, per les nostres llibertats. També hi havia manis divertides com aquesta. I tu què hi fas aquí? Soc en Xirinacs i no em penso moure del davant de la presó fins que no siguin alliberats tots els presos polítics. Avui és un dia molt important. Els mitjans de comunicació, després de tants anys de repressió lingüística, es començaven a catalanitzar. Per Sant Jordi de 1976 va sortir el diari Avui. Avui, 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 avui! Ja tenim diari en català. També es van publicar, entre d'altres diaris en català, un diari de les comarques gironines, Regió 7, al Bages, i el 9-9 a Vic. Bon dia. Esteu sintonitzant Ràdio 4, la primera emissora que després de 1939 transmet exclusivament en català. El 22 de juny de 1976, al Palau Blaugrana s'hi va fer un gran míting socialista. Mentrestant, a Madrid passaven moltes coses importants. L'1 de juliol de 1976, Carlos Arias Navarro va dimitir com a president del govern i com a successor d'Arias, el rei va nomenar Adolfo Suárez, de tendències més liberals. A Catalunya hi havia una gran activitat ciutadana. Les primeres jornades catalanes de la dona van representar un dels moments més... Això només és per dones! Doncs toco el dos, que jo sóc un mascle i no una femella. El català es va estendre pel món de l'espectacle, cinema, teatre... Van tenir molta anomenada les 6 hores de cançó catalana que es feien cada any a Canet de Mar. Per aquesta època apareix el primer volum de la Gran Enciclopèdia Catalana, el diccionari de consulta de tots els catalans. Se'n van publicar 15. Compreu Gran Enciclopèdia Catalana! Els més preclars intel·lectuals de cada branca del saber han estat els autors dels seus articles. I més actes reivindicatius. Amb el lema Poble català, posa't a caminar, es va organitzar la Marxa de la Llibertat, que va recórrer a peu als països catalans. Llibertat, amnistia, estatut del... Com veieu, la lluita hi era una festa. Llibertat, amnistia, autonomia. L'any 1976, el primer any que el poble estrenava les llibertats polítiques, les forces democràtiques catalanes volien celebrar el primer 11 de setembre multitudinari al Parc de la Ciutadella de Barcelona, però les autoritats no ho veien gaire clar. Ho sento molt, senyors meus, però la seva petició no pot ser acceptada. La concentració al Parc de la Ciutadella, no. Ja els ho he repetit moltes vegades. Prohibeixo terminantment que l'11 de setembre se celebri a Barcelona. Perdoni, senyor governador civil, que insistim en la nostra petició. Ara ja hi ha més llibertat i el poble demana aquesta celebració. Bé, senyors, en tot cas, i en nom d'aquesta llibertat, puc autoritzar la concentració a Sant Boi de Llobregat, per exemple. Si no tenim altre remei, però no és just. Rafael Casanova, un dels herois de la Diada, és enterrat a l'església de Sant Boi, però Sant Boi és un lloc apartat i anirà a poca gent. El meu company té tota la raó. Si volem que la celebració sigui un èxit, no la podem celebrar on vostè diu. Èxit o fracàs, aquest no és el meu problema. Si la concentració fracassa, que és el que em penso, és cosa seva, dels organitzadors. Contra totes les previsions, l'11 de setembre de 1976 va ser un èxit. Tothom va respondre a la crida de l'organització. Més de 100.000 persones es van aplegar a la gran plaça de Sant Boi per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Ja érem 5 milions. Un dels moments més emotius d'aquest acte va ser el cant en massa per primera vegada després de la guerra de l'himne als Segadors. Quan me'n recordo, encara m'esborrono.
nois. Fins una altra! Som una nació. A la segona meitat de l'any 76 i després de la dimissió d'Àries Navarro, el rei va nomenar Adolfo Suárez cap del govern. Va fer un govern de transició entre el règim franquista i la democràcia. Adolfo Suárez va presentar als procuradors a Corts la llei de reforma política. Aquesta llei es basava en principis democràtics i canviava alguns punts del règim vigent. Els procuradors complien completament l'hemicicle del Palau de les Corts, van votar sí. Este Suárez, con buenas palabras, nos ha echado de las Cortes. Con esta ley ha modificado las leyes fundamentales y encima se ha cargado el franquismo y el movimiento nacional. Sí, pero ya veremos qué es lo que dice el pueblo en el referéndum. El poble va dir sí a la reforma. Espanya avançava cap a la democràcia. De llavors ençà, Adolfo Suárez i el seu govern van anar donant llibertats, però a poc, sense presses, amb contagotes. Dame cuentagotas. Es muy útil en estas circunstancias. Hay que dar poco a poco. El catalán será cooficial con el castellano. Però els catalans no en tenien prou. El president Josep Tarradellas encara estava exiliat a França. La Diada de Sant Jordi de 1977 va ser una gran festa reivindicativa de les llibertats de Catalunya i de l'Estatut. Se permitirá la libertad de expresión y la libertad sindical. Además, convoco elecciones generales a las cuales podrán concurrir todos los partidos políticos. Tots els partits polítics? Els comunistes també? El Partido Comunista también. El 15 de juny voteu partits catalans. Aquest dia es van celebrar les primeres eleccions democràtiques després de 40 anys. Jo no he votat mai, però en una ocasió històrica com aquesta em votaré a mi mateix. A Catalunya van guanyar els socialistes i a la resta de l'Estat la Unión del Centro Democrático, el partit d'Adolfo Suárez. Després, Tarradellas va anar a Madrid i es va entrevistar amb el rei i amb el president Suárez. Senyor Tarradellas, com ha anat per aquí, a Madrid? Doncs hem arribat a posar-nos d'acord en alguns punts. Vostè creu que ara és el moment de tornar a Barcelona? Miri, des de 1954 han passat 23 anys. No tornaré a Barcelona si no és com a president de la Generalitat. Catalunya estava a punt de recuperar les seves institucions més entranyables. Calia l'última empenta. Soc a la terrasseta d'un pis del Passeig de Gràcia de Barcelona. A baix al carrer hi ha una gernació impressionant. Us convido a veure-la. 11 de setembre de 1977. Tots els líders polítics agafats pel braç a primera fila. Es calcula que hi van participar més d'1 milió de persones. Va ser una gran manifestació. No s'havia vist mai. El gobierno español reconoce al muy honorable Josep Tarradellas como presidente de la Generalitat. És el que estava esperant el president, el reconeixement oficial. Era la tarda del 23 d'octubre de 1977. Durant tot el trajecte, des de l'aeroport del Prat fins a les Fonts de Montjuïc primer i després per la Gran Via fins al Palau de la Generalitat, Josep Tarradellas va ser aclamat per una immensa multitud que no parava un moment de victorejar-lo. Ja tenim Generalitat i ja som 6 milions. Caram, sí que hem crescut. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí.
El 6 de desembre de 1977 es va constituir el primer govern de la Generalitat Provisional presidit per Tarradellas. En formaven part els caps dels partits polítics catalans més votats a les eleccions al Parlament espanyol. Com deia Tarradellas... Les coses s'han de fer d'una certa manera. La Generalitat Provisional garanteix que es faci l'Estatut i que després el poble elegeixi el Parlament de Catalunya. La Generalitat té poques competències, però cal aprofitar-les. El primer que hem de fer és introduir l'aprenentatge del català a les escoles. Hem de diferenciar clarament els verbs ésser i estar. Per exemple, el gelat és fred, no està fred. La Generalitat Provisional, presidida per Josep Tarradellas, va tenir un gran prestigi. Va intervenir en sanitat. Va crear una xarxa de biblioteques. Qui són aquests? Ah, ja hi caic. És carnaval. Na, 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 na. M'ho estic passant d'allò més bé. Ara, amb la democràcia, el carrer és de tots. Sí, de tots. Visca! Queridas hadas, ¿podríais decirme dónde está la Plaza Mayor? És clar que sí. Mira, tot recte i el segon carrer a l'esquerra. No et pots perdre. Així, al segon carrer a l'esquerra. Molt bé. Gràcies, maques. Català i castellà conviuen i es respecten. Molts castellans poden parlar català i si no ho fan, moltes vegades és perquè tenen una mica de vergonya. Només han de deixar-se anar. Tot és qüestió de començar. Cal encoratjar-los. Mira què ve per aquí. Una comparsa. Vostè ha guanyat el primer premi del concurs de disfresses. Però què diu, home, si no vaig pas disfressat? Oh, a més és un bromista. Deuen anar tots aquests senyors amb tantes carteres. A redactar la nova Constitució espanyola, que ja no te'n recordes que Espanya ha estat 40 anys sense Constitució. No podemos olvidar que la Constitución se funda en la unidad de España. No oblidem pas, però també reconeix l'autonomia de les diverses nacionalitats que la integren. No, señor, regiones. Nacionalitats. Señores comisionados, ante todo el consenso. La Constitución debe ser de todos los españoles. Pondremos nacionalidades y regiones. ¿Se aprueba? El 6 de desembre de 1978, el poble va aprovar per referèndum la nova Constitució espanyola. Ara ja podem anar per l'Estatut. Mentre m'ho passo bé, una comissió està redactant el projecte del nou Estatut de Catalunya, que és divertit esquiar a Sau. Escolta, i ara aquests on van? A presentar el projecte d'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Fa més de 40 anys els va costar molt que els aprovessin l'Estatut. Ara ho recordo. Ara són altres temps, però encara en tenen per alguns dies. Mentrestant, el 3 d'abril de 1979, es van celebrar les primeres eleccions democràtiques als ajuntaments. Ciutadans! Abans els alcaldes eren nomenats a dit i no representaven ningú. Visca la democràcia! Visca la democràcia! Ara ens elegiu vosaltres i representem el poble. La vostra veu és la nostra. Finalment la democràcia ha entrat als ajuntaments. Visca! Visca! Oh! A Barcelona, Narcís Serra va ser elegit alcalde, d'acord amb el Pacte de Progrés. Tots els ajuntaments de Catalunya van reclamar l'Estatut d'Autonomia. Per acord del conjunt de forces democràtiques, es va llançar la campanya Volem l'Estatut.
que va ser molt intensa durant 1979, sobretot en diades populars com la de Sant Jordi i la de l'11 de setembre. El 25 d'octubre de 1979 es va fer un referèndum per veure si s'acceptava l'Estatut. El poble català va dir que sí a l'Estatut d'Autonomia. Després de 40 anys, Catalunya tornava a tenir el seu estatut. Calia elegir parlamentaris que representessin degudament el poble català i tornar a obrir el Parlament, però Franco havia manat que es destruís la sala de l'edifici. Afortunadament, l'encarregat no va complir l'ordre, només va tapiar l'entrada. La sala va passar desapercebuda durant tots aquests anys, intacta. Senyor Tarradellas, què penseu fer? Vos us presentareu a les eleccions per al Parlament de Catalunya del 25 de març? Ja he complert la meva missió, tornar a la Generalitat. No m'hi presentaré. Convergència i Unió ha guanyat les eleccions al Parlament! Ha guanyat Convergència i Unió! Aquest Parlament és l'hereu de la tradició iniciada per les Corts Catalanes fa més de 700 anys. Aquest que ha parlat, Heribert Barrera, va ser elegit president del Parlament. Com a cap de llista de Convergència i Unió, Jordi Pujol va ser elegit president de la Generalitat. Era el que feia 115. Més que mai un sol poble, més que mai un sol poble, més que mai un sol poble, més que mai un sol poble. Després de moltes penes i fatigues, durant molts segles de la seva història, Catalunya havia recuperat les seves institucions. Per avui crec que ja n'hi ha prou. Fins la setmana que ve! Un poble en marxa. Avui m'estic posant de 21 botó. I sabeu per què? Doncs perquè és un dia molt, molt especial. Vaig al Palau de la Generalitat. On dec haver guardat la meva invitació? La tinc aquí. És una invitació personal per a l'acte de la commemoració del mil·lenari de Catalunya. No m'ho penso perdre per res del món. Fins i tot hi vindran els reis. No hi puc faltar. Ara fa un mil·lenni, Catalunya va renéixer de les seves pròpies cendres. Els reis i les personalitats que l'acompanyen, Jordi Pujol i Javier Solana, escolten el president del Parlament de Catalunya, Miquel Coll i Alentorn. Ara parlarà el rei d'Espanya, Joan Carles I. La varietat de llengües és enriquidora, com ho és la varietat dels pobles i de les persones. Fa segles que aquesta llengua és la viva expressió d'una gran cultura, sempre oberta a Espanya i a Europa. Els pobles s'han de mantenir fidels als seus orígens, per tal de comprendre millor el seu present i projectar-se amb fermesa cap al seu futur. Aquesta sessió solemne es va celebrar al Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat de Catalunya el 22 d'abril de 1988. Què passa aquí? Que s'han esborrat les lletres del llibre de la història? Com hi ha món? Escolti, si us plau, senyora Història! De cop i volta s'han esborrat les lletres. I què haig de fer jo ara? Què més puc explicar? Les pàgines estan en blanc perquè només puc comptar el que ha passat i no pas el que ha de passar. Només el que ha passat. Esclar, ja ho entenc. Del que has contat fins ara no t'has deixat res, oi, Draghi? Home, d'important, em sembla que no. Una de les coses més importants és haver posat en relleu que la llengua i la cultura han afermat la continuïtat del poble català durant segles i segles. Estic absolutament convençut que tot el que ha dit la senyora Història ja ho he explicat. Al llarg dels episodis hem pogut veure que des del peu del Canigó la flama de la nostra identitat ha anat passant de pares a fills. Des de l'abat Oliva, pare de la pàtria, fins a Ramon Llull, un dels més grans intel·lectuals que hem tingut. Persones tan estimades com el rector de Vallfogona.
Ara us toca a vos, mossèn Cinto. Atieu-la, sisplau, que no s'apagui mai aquesta flama. Teniu, Prat de la Riba, la flama. Amic Fabra, ordeneu la llengua. Teniu. De fet, senyora Història, he explicat el que ha succeït en aquesta terra des dels primers homes i dones del Paleolític fins a l'actualitat. A mi em fa l'efecte que no m'he deixat res de res. I quants canvis en el paisatge, els costums, l'art, la cultura, la tècnica. Voleu dir que aquest aqüeducte aguantarà gaire temps? Simple, almenys va a 20 per hora. No sé pas on anirem a parar amb aquests invents. Saps que has recorregut gairebé més de 100.000 anys? Doncs ja deu ser això, ja. Aquestes planes en blanc s'hauran d'omplir amb el paper que ha de fer Catalunya a Europa, perquè Catalunya hi pertany des dels seus orígens, no ho hem d'oblidar. Esclar que no. A mi m'ho ha d'explicar, senyora Història. Quan Aquisgrà era capital de l'imperi carolingi, de la primera Europa, el nostre territori, que llavors era la marca hispànica, ja en formava part. Per això, quan s'esborraran les fronteres de l'Europa comunitària, per a Catalunya no serà més que un retorn. La llengua catalana s'ensenya ja a 176 universitats estrangeres. Podria indicar camí per anar a Costa Brava, Vite? Recte, tot recte. Tot recte, gràcies. Adéu, adéu. La paral·lela d'Antoni Gaudí? Recte, tot recte amunt. Llibla i losa, nosaltres també. L'obra de Joan Miró? Sí, dona, ocell i dragui. Que ens pot fer una foto, please? Esclar que sí. Ui. No han quedat massa favorits. Cada any augmenta el nombre de persones que visiten el nostre país. Ve gent de tot arreu, i els diem turistes. Quan ens coneixen, ens estimen i fins i tot molts s'hi queden. Nosaltres també tenim bons ambaixadors arreu del món. Científics, metges, escriptors, filòsofs, artistes, cantants d'òpera, etc. Tenen fama universal. Catalans que ocupen llocs de responsabilitat a la NASA, a la UNESCO i al Comitè Olímpic Internacional. De président, j'ai l'honneur de vous annoncer
que le Comité international olympique, réuni en session plénière à Lausanne, a attribué l'organisation des Jeux de la 25e Olympiade 1992 à la ville de... Attendez un moment. À la ville de Barcelona. Amb els Jocs Olímpics encara ens coneixeran millor. Visca, visca, veig que estem preparats. Calma, Draghi, els pobles no han de caure mai en triomfalismes. Encara heu de resoldre alguns problemes. Però tenim la intenció de resoldre'ls. Heu de preservar el paisatge. Protegir la natura, el vostre patrimoni natural, tant la flora com la fauna. Heu de procurar que les indústries no contaminin ni l'aire ni l'aigua. Que les ciutats siguin més acollidores i més humanes. Cal ordenar aquest país, millorar les comunicacions i evitar el creixement desmesurat d'unes ciutats mentre molts pobles resten abandonats. Heu d'activar el comerç i la indústria i, sobretot, solucionar el problema de l'atur. Heu de crear més serveis socials per a tothom. Ja ho veus, Draghi, s'ha de fer molta feina, oi? Ja ho pot ben dir, senyora Història. Sí, però no et preocupis massa. Encara s'han d'omplir moltes pàgines. Doncs per què no comença a escriure-les ara? Estic impacient. Perquè jo no escric el futur, és intangible, pertany al temps. Senyora Història, i no puc parlar amb aquest senyor? És clar que sí que hi pots parlar, però se l'ha d'empaitar, perquè sempre corre i corre sense parar. Senyor Temps! Senyor Temps! Deturis un moment, home! Senyor Temps, com serà Catalunya en el futur? No ho sé, ara hi vaig. M'he quedat amb les planes en blanc. Deu voler dir que m'ho hauré d'imaginar? Jo cada dia vaig a Londres amb l'aerobús. Doncs miri, jo a Estocolm. Entro a treballar a les 9. Bé, família, posem la televisió alemanya o la italiana? Sabeu què us dic? Jo, amb el vostre permís, me'n vaig a la meva habitació, que en el 5è canal de la catalana comença una sèrie que promet. Em feu molta gràcia. Però com voleu que ens posem d'acord si tenim 25 canals de televisió? Carn d'olla. Hauré d'avisar l'enginyer. L'any 1992 serà un any històric per al nostre país. A més dels Jocs Olímpics, també se celebrarà el primer centenari de les bases de Manresa, que van establir els fonaments de l'autonomia catalana. Aquella mateixa voluntat de ser és la que heu de donar a vosaltres al futur. Ja he acabat la meva tasca i si us he de dir la veritat em sap molt greu. Dir adéu als amics sempre és dolorós. Però no ens posem tristos. Us faig una promesa solemne. D'aquí a un mil·lenni tornaré per explicar-vos més història.
I aquí us deixo el llibre de la història perquè l'aneu omplint tots vosaltres. Això sí, amb bona lletra. El Draghi ens deixa, però la història de Catalunya continua. I continua perquè la fem nosaltres mateixos. Tots nosaltres. Perquè Catalunya som nosaltres, els catalans. Ahir, avui i sempre.